La contraportada d'avui és una immersió en sentències de l'època franquista. Els arxius judicials són un reflex de la repressió i de la moral restrictiva que va imperar en aquells anys i que permeten estudiar aspectes molt concrets de la societat del passat. És un espai tan singular com el panòptic de la presó model de Barcelona. Aquí és on el Departament de Justícia hi acaba d'inaugurar una mostra de documents de diferents àmbits del franquisme. La repressió, tant franquista com a la rereguarda, el rol de la dona a la feina i a casa, quan encara havia de demanar l'autorització del marit per sortir a l'estranger, la prohibició dels noms en català o subversius que s'expliquen en l'apartat de la llengua. El control social s'il·lustra a través dels informes ideològics o dels expedients de vagos i maleantes, on els homosexuals se'ls qualificava de tarados i invertidos. Era motiu suficient per enviar-los a la presó. Su condición de sujeto homosexual, productor de hechos que ofenden la sana moral de nuestro país, con agravio al tradicional acervo de buenas costumbres fielmente mantenido en la sociedad española, por todo lo cual procede declarar su peligrosidad. És una sentència de l'any 56, conservada a l'arxiu de Vagos i Maleantes. És un exemple del control que el règim franquista exercia sobre la societat. En un altre procés, del 1954, en què un home va matar la seva esposa amb aquest ganivet, s'argumenta que la infidelitat de la dona és un comportament impropi del que es considera una bona esposa i s'aplica com atenuant... La de haber obrado el procesado por estímulos tan poderosos que le produjeron arrebato y obcecación. Et sorprenen per les barbaritats que es van arribar a cometre, però són el testimoni de les realitats. No voler visualitzar, no voler llegir la realitat és no voler entendre la nostra història. Estem on estem pel que va passar. L'acomiadament de 9 dones d'una indústria tèxtil les va portar a fer l'any 40 una demanda conjunta a Magistratura de Treball per ser readmeses i repartir-se la feina. Però el que reflecteix és la solidaritat. I entre elles, 9, de diferent condició, de diferent edat, s'ajunten i fan un únic relat perquè el patró entengui aquesta necessitat i aquestes ganes que tenen de tornar a la feina. Per tant, és un inici de sindicalisme. No van ser readmeses. Milers d'històries com aquestes es conserven als soterranis de la Ciutat de la Justícia. Dels 74 quilòmetres de documents que hi ha, uns 2.300 metres corresponen a l'arxiu històric del 1921 al 89. No és només un magatzem de documents, sinó un mirall de la societat que els va produir.